L'empitjorament de la calitja, vent amb pols en suspensió procedent del Sàhara, ha obligat a suspendre provisionalment aquest diumenge el trànsit aeri a les Canàries. Els aeroports de Gran Canària, Tenerife i Lanzarote s'han vist afectats i ha obligat a desviar diversos vols per falta de visibilitat. També hi ha hagut nombrosos retards. Un d'ells ha afectat una parella resident a Mallorca que encara espera dins l'avió per abandonar Tenerife. El espacio aéreo canario ha estado cerrado durante un rato largo y muchos aviones de compañías europeas, escandinavas, no han podido salir y se les ha cancelado el vuelo. Teníamos que haber salido esta mañana desde Tenerife Norte, pero el avión no ha conseguido aterrizar en Tenerife Norte y ha tenido que bajar a Tenerife Sur. Y desde Tenerife Norte nos han enviado en autobús a todo el pasaje, en 2 autobuses. Hemos tardado como unos 50 minutos en llegar, luego nos hemos vuelto a facturar, a pasar el control de seguridad y por fin nos han asignado una puerta y han hecho el embarque. A més, els forts vents també estan dificultant les tasques d'extinció dels incendis que hi ha declarats a Gran Canària i a Tenerife, i els governs locals es preparen per evacuar preventivament alguns dels veïns més pròxims al foc. La Conselleria d'Educació Canària ha suspès les classes per aquest dilluns pels forts vents que han arribat als 163 km/h.